És el plafó de Sant Antoni Abat, una obra en honor a un dels copatrons de Vilaseca. Va ser víctima d'un acte vandàlic i ara la unitat de restauració de l'Escola d'Art de la Diputació situada a Tortosa l'ha recuperat. Ha estat una feina llarga i que ha tingut diferents fases. Les parts més mecàniques i més de neteja de tots els morters que tenien, doncs la van fer alguns alumnes dins d'uns cursos de restauració de material etnològic i després doncs es va intervenir a la unitat de conservació i restauració i bé, ha estat d'alguna manera doncs, recuperar la forma, recuperar doncs, les pèrdues que tenia i adherir a tots els fragments petits. Estava situat al portal de Sant Antoni, on actualment hi ha una reproducció i data dels anys 60, un moment en què Vilaseca va viure una gran transformació. El plafó és un element emblemàtic que el municipi ha recuperat i més endavant es decidirà el seu futur. Vam decidir que era un treball en ceràmica de prou valor i de prou significació històrica com per a fer-ne una restauració. Per tant, un dia de goig, perquè aquestes coses són molt boniques i dignifiquen també la consciència col·lectiva d'una ciutat i dels seus ciutadans. Tenir respecte pels signes del passat i projectar-los al futur perquè les noves generacions el puguin conèixer. A més del plafó de Sant Antoni, l'Escola d'Art també ha intervingut en una pintura sobre tela d'autor desconegut i que possiblement data del segle XIX. En aquest cas, però, l'actuació ha estat mínima perquè l'obra presenta moltes capes de pintura i això dificulta la seva intervenció. Es va trobar emmagatzemada a la Biblioteca de Vilaseca.